M'agradaria dir, en primer lloc, que continua sent un festival que va començar amb la tessitura del pressupost zero, és a dir, és un festival que va començar amb un pressupost d'això de zero o tendint a zero, pràcticament amb res, i això ha fet que demanéssim a tots aquells que hi participen que es busquessin una mica la vida, dit així amb paraules col·loquials, és a dir, que tots aquells artistes, músics, actors, dissenyadors d'espais que participen en el festival ho fan absolutament des de la gratuïtat, des de la voluntarietat, és a dir, ningú cobra per la feina que fa, i molts d'ells, a més, han buscat sistemes d'autofinançament del material que fan servir a les seves instal·lacions. Podem dir també que tenim prop de 50 instal·lacions, de fet són 40 instal·lacions més algunes actuacions de músics i de performers en aquestes pròpies instal·lacions, i que per tant això, abans de començar el festival, ja en podem dir que és un èxit de participació. També que hi participen més de 40 voluntaris, és a dir, ciutadans que de forma estrictament voluntària i simplement seguint la crida que hem fet a través de la pàgina web i d'acord amb el Consorci d'Acció Social de la Garrotxa, han decidit que volen dedicar unes hores del seu temps en aquest festival, perquè l'any passat els hi va semblar, doncs, que era un festival que s'adeia o que els hi agradava tal com quedava i en la imatge de la ciutat. Una de les instal·lacions que ens va semblar bàsica l'any passat i que aquest any també ens ho continua semblant, perquè defineix molt bé la idea de fons del festival, és l'hort de la llum. Amb un hort el que fem nosaltres normalment és agafar la natura, que és salvatge, i la domestiquem per fer-ne aliments útils per nosaltres. No? Amb un hort de la llum el que fem és agafar el foc, que en principi també seria salvatge i incontrolat, i el posem en petits recipients, en petits receptables, amb làmperes, amb llums, amb sistemes diversos per fer-ne un element útil. És el traspàs del foc a la llum, diem que Lluerni és el festival del foc i de la llum perquè considerem que és el mateix fil argumental, és a dir, la llum no deixa de ser la domesticació, el control i la incipient tecnologia del que després del foc. La primera imatge que em va venir al cap va ser la d'un camp de lavanda. Sempre és una imatge que sempre me sorprèn, no?, quan el veig, aquella rigorositat, el paral·lelisme entre camins, l'uniformitat. I una mica el que pretén la instal·lació és això, buscar aquesta uniformitat i una mica el paral·lelisme que ens adaptem als propis murs de l'espai, que es fa a l'Arxiu Comarcal de la Garrotxa. Llavors, el material que s'utilitza és el paper i llum ultraviolada. I una mica la idea és que es creïn diversos camins, hi haurà un camí principal, però la idea és que la gent busqui el seu propi recorregut. I bé, us convido a passejar per l'Hort de la Llum i per tot Lluèrnia, que com ha dit en Pep, doncs, moltes instal·lacions i suposo que serà tot un èxit. Per exemple, elements que necessiten temps segur per veure's, per exemple, hi ha una activitat que també repeteix més o menys la de l'any passat, que és els contes a la vora del foc, que aquest any, per compte de ser uns explicadors de contes, uns actors que expliquen els contes, seran 11 avis que han enregistrat els seus contes a través d'un vídeo i que els passarem en uns entorns més o menys familiars, és a dir, una sobretaula, un llit abans d'anar a dormir o asseguts a la vora del foc a terra, ens explicaran o ens passaran el vídeo en què els avis ens expliquen contes, activitats diverses. Això, per exemple, dura 10 minuts cada un dels talls, per tant, si algú volgués veure tots els 11 avis explicant el seu conte, són mitja horeta. Esclar, un passeig per l'Hort de la Llum, així per poder-hi imbuir-se una mica del camp de lavanda i d'aquesta idea de la tranquil·litat i de la rigorositat i de la geometria cartesiana, com si diguéssim, dels Horts de la Llum, mínim necessita 5 o 6 minuts, vull dir que menys no crec pas que tinguis temps d'embuir-te d'això. Clar, el passeig, els camins de llum que fa Bruno Pérez, que són aquestes més de 1.000 espelmes que il·luminaran tota l'escalinata i l'interior de Sant Esteve, clar, un passeig per dintre, si no el fem corrent, per 5 o 10 minuts, o sigui, jo entenc que potser
amb tranquil·litat es deu poder veure el festival en dues hores i mitja bé, tenint en compte també que hi ha un espectacle de les Loles, que és una companyia de dansa aèria que dura més o menys mitja hora en el costat, en la façana lateral del teatre. O sigui, hi ha una sèrie d'elements que són fixes i que tenen horari fixe, i per tant això ja et representa, per tant, una certa estirada. Jo, sincerament, penso que per veure'l bé de cap a peus, tot ell, menys de dues hores, no crec pas que els hi puguis esmerçar. També cal dir que ens visitarà bastanta gent de fora, i a part de bastanta gent, gent bastant significativa. En concret, per exemple, ens visita el director, que ens fa molta il·lusió perquè realment va ser el seu ànim i el seu espírit el que va fer que aquest any poguéssim repetir aquesta proposta malgrat el pressupost zero. Ens visita Jean-François Giravic, que és el director de la Fête des Lumières, que per nosaltres és el nostre, diguem-ne, model a seguir, amb tota la modèstia, dit amb tota la modèstia, perquè és un gran festival de llum que fan a Lyon, a França, i que congrega més de 4 milions d'espectadors cada any. O sigui que és un autèntic aconteixement de llum a nivell europeu. Aquest senyor va veure el projecte amb una trobada de festivals internacionals a la qual vam coincidir, va veure el festival Lluèrnia i va considerar que era una proposta excepcional i que valia la pena apostar per ella. I llavors li vam demanar que si era així que ens vingués a veure, que vingués a veure què fèiem, i efectivament podem confirmar que ve també el director de la Fira de Tàrrega, ve la directora del Festival Veo de València, o sigui, venen tota una sèrie de personatges, podem dir-ho així, del món dels festivals de llum i de creació, que és interessant que vegin què és el que es fa aquí a Olot.